Els més entusiastes han desafiat la pluja en el primer dia del Primavera Sound, que omplirà la ciutat de música durant 4 dies. Fins dissabte passaran pel Parc del Fòrum artistes com Arcade Fire, Pixies o Metronomy, en una de les setmanes més esperades per a molts barcelonins, amb centenars de concerts. Espero de cada any, passant-ho molt bé i acabar plorant d'alegria. Bueno, estàs un any esperant-ho. Sí, jo recordo cada any, però l'any passat especialment, en plan el diumenge, rotllo, no pot ser. I se t'oblida una miqueta, va passant el temps, se t'oblida, però ja quan s'apropa març, així ja comencen els nervis. Espero un millor Primavera Sound que l'any passat. En principi hi ha menys noms de primera fila, però em sembla que el nivell general del festival és bastant gran. Jo, que soc de Barcelona, crec que un festival així d'aquesta qualitat aquí a la ciutat és un luxe. S'espera que el festival aplegui gairebé 200.000 persones en una edició que potencia les activitats gratuïtes i fora dels escenaris habituals dins la secció Primavera a la ciutat. El Parc de la Ciutadella, el Cinema Esmaldà, la Seca Espaibrossa o la Botiga del Primavera, al Born, acolliran concerts de petit format i projeccions.